шану да тя шанут, ту шану да тя шанут, паркаса шанут асьо. Sempre ardina de mansió i un alfà està collonut. Però he quedat fotut en sa presentació. Diu que aquell monglosador fa temps que ha desaparegut. I jo diguem presentador perquè putes han vengut. No és que vos hagi contat, no és que vos hagi contat aquest home una mentida. Ar ben ver aquest glosat, un temps va tenir ferida. Però ara l'actualitat ja torna a tenir embranzida. D'ençà que jo m'hi he posat, sa glosa recobra vida. I sa nina s'ha apuntat, i sa nina s'ha apuntat en el club del brevetjador. Ha augmentat el seu valor, que ara ja s'hi ha trebutjat. Però mirau el que he pensat, no vol ficar vençors presentadors, que estimat de glosadors, no sé si aquí dalt n'hi ha cap. Arba que són poca cosa, arba que són poca cosa, quasi només una la. Emperò sense bola, ja sap que el brevetjar-se amb l'osà sempre s'imposa. Sa nineta vos os posa, mireu-la de coc sense. M'han contat i no fa nosa que ella morir-se li diran Santa Glosa. No seria cap fracàs, no seria cap fracàs si això me succeïa. I que em colgui amb enervàs hagués una poesia. Ara ell se'n sent capaç, però sé que me ploraria. I si això passa un dia, davant jo tu rejaràs el rosari cada dia. Jo vos diré que hem de pere, jo vos diré que hem de pere, que la veritat s'imposa. En Mateu ha dit una cosa i l'ha dit ben certera, és paraula vertadera i això sí que s'hi imposa. Ella serà Santa Glosa, patrona d'anar per enrere.